concertar també ens vol presentar el seu quadre. Aquest quadre porta un títol una mica llarg. El tauler ha canviat, les regles també, els peons són els mateixos. Els escacs es van inventar quan tothom creia que el món era pla. Ara ja sabem que no és pla. I a més sabem que és en tres dimensions. O sigui, és una bola. Estem en el món mundial, tots connectats. Per tant, realment, el tauler ha canviat. Les regles també, ja no hi ha nacions, ja no... Ara ja és tot del món global. Això sortirà i es podrà veure des de Tokio, a Mongòlia, a Sud-àfrica. Llavors, què no ha canviat? Els poders. No ens importa el color que tenen blanc o negre, els importa el color dels diners. Però, evidentment, els peons sempre són els petits. El color vermell no és gratis, és perquè els que van a la guerra i es foten clatellades són els peons. Aquí està l'explicació de per què ara el taulell, que sembla molt bé, però ja no és actual, la terra no és plana. Gràcies per escoltar-me.